Doncs, per tant, sense més introducció, perquè volem que fer doncs, una cosa dinàmica, us passo a presentar breument els ponents i després ja començarem la sessió pròpiament dita. Aquí, per ordre, a partir de la meva esquerra, la Lídia Heredia, no? Corresponsal de TV3 aquí als Estats Units, a Washington, des de fa un any i mig, no? Així. Dos anys. I, bueno, molt bé. I, bueno, observadora privilegiada, no?, d'aquesta contesa electoral, juntament amb el Francesc Garriga, també corresponsal de Catalunya Ràdio, també, amb aquestes, aquí al país, i amb aquest, també seguint aquestes eleccions de molt de prop. Després, la nostra catedràtica de capçalera, la Laia Balcells, catedràtica de Ciència Política a la Universitat de Georgetown, i com que parlem d'un tema polític, doncs ens podrà també explicar moltes coses al respecte. I després també volíem donar la veu a catalans adoptius, barra americans de naixement, no? Perquè coneixen també la realitat molt de prop, no? El Sean Carroll, no? És el president d'Anira, una ONG que ajuda els refugiats i proporciona ajuda humanitària a la zona de Palestina, Líban i Jordània. I finalment el nostre company, el Michael Mason Utsunomiya, que és expert en folklore i temàtiques culturals, perquè també ens pugui explicar la seva visió sobre les connotacions que té aquestes eleccions en aquest àmbit. Primer jo us proposo fer una ronda ràpida, 2-3 minuts a cada un, una mica que expliqueu una mica quines són les vostres percepcions a una setmana vista d'aquesta campanya. Toca a mi començar. Bueno, gràcies per convidar-nos i gràcies per ser aquí. Jo t'haig de dir que com a periodista la primera temptació que tindria en lloc de parlar jo és posar el micro a tots vosaltres i a una part d'aquí també segur, perquè a més segur que molts, fa molts anys que viviu aquí i que m'interessa més les vostres percepcions pràcticament que les nostres, no? Que al final el que fem nosaltres és justament explicar el que li passa a l'altra gent. Deixeu-me només fer una confessió d'entrada. Jo a TV3, a Catalunya, crec que he fet totes les eleccions municipals, catalanes, espanyoles, europees, des del 2010 fins al 2022. Tot. No cal que ho recordi quins anys han estat també a Catalunya del 2010 al 2022, amb la qual cosa jo venia una mica de bueno, no serà tant, perquè nosaltres de girs de guió, de situacions tenses, intenses i inaudites, n'hem viscut unes quantes. Però clar, resulta que arribem aquí i primer, són unes eleccions nord-americanes, per tant, com tot, és més gros del que, no? del que t'esperaves, i segon, ens hem trobat amb la campanya segurament més inaudita, més turbulenta, amb més girs de guió dels últims temps. És a dir, que tot allò que jo venia dic, bueno, una mica de callo, porto fet, doncs no. Us haig de dir que com a periodistes, no sé com ho veu el francès, però a mi m'ha sorprès l'accés que tenim a la vida política institucional nord-americana, fins i tot sent premsa estrangera. Jo crec que ells també són conscients que, com deies tu, aquestes són unes eleccions que no només tenen implicacions domèstiques, no? Sinó que són unes eleccions que tenen efecte mundial. I sí que és cert que amb aquest, no, amb el canvi, quan a partir del debat de Biden i Trump i quan comença, no, aquella mena de voràgine per canviar el candidat, potser sí que hem passat a ser gairebé una nosa, i com que som mitjans que no tenim influència en el vot, diguéssim que la premsa estrangera ens costa potser una miqueta més, no, del que ens costava. Però podem tenir temps de parlar i de preguntar, però les convencions, per exemple, hem estat acreditats al mateix nivell que la resta de premsa. I jo no faré cap travessa. No, la percepció que tinc com a periodista és que tinc ganes d'estripar el guió de les especulacions, perquè les enquestes i totes aquestes prèvies serveixen sobretot per alimentar programes, com molts dels que jo he fet, però crec que arriba un moment que els periodistes el que ens agrada és que passin les coses. Queden 6 dies, no queda tant. I jo crec que el xulo de les nits electorals és que no cal que t'inventis res, les coses estan passant, les pots explicar, i jo crec que ara mateix la sensació que jo tinc és que pot passar tot, i pot passar, i res ens sorprendrà gaire. A mi gairebé no em sorprendria ni que Trump guanyés de molt, ni que Harris guanyés de molt, ni que hi hagués un empat, ni que hi hagués una situació molt, molt justa. Res ens sorprendria. Jo crec que l'única certesa que ara mateix potser m'atreveixo a dir, perquè crec que comença a haver-hi un consens que serà així, és que Donald Trump es declararà guanyador, passi el que passi. Però més enllà d'aquesta certesa, que sembla que el plan és aquest, jo és que no em veig en cor de res més. Jo tampoc. No, i a més jo
d'admetre que fins fa, és a dir, fins l'estiu, em semblava tenir la sensació que les coses eren més o menys previsibles i tenir la sensació que Biden podia resistir a l'edat i que podia resistir a la percepció de mala economia i que Biden per mi tenia opcions de revalidar la presidència. I llavors va venir el debat aquell terrible i jo des del debat ja vaig decidir que ja no. O sigui, i més, passa el debat i intenten matar Trump i llavors cau Biden i penses és que no podem fer pronòstics ni podem fer cap mena de previsió perquè qualsevol cosa pot passar. I ara que deia la Lídia, en parlàvem abans quan veníem cap aquí, jo he de confessar una addicció. A més, veig que hi ha algun metge aquí, potser em pot ajudar a superar-la, perquè és a dir, jo ja no puc més i estic consumint enquestes per sobre de les meves possibilitats. I veig una enquesta i penso, ja, però per confirmar-la en necessito una altra. I quan en tens una altra penses, val, hi ha una tendència, una altra, i llavors aquella no confirma la tendència, penses, val, necessito una altra. I aquest país produeix tantes enquestes que permet alimentar aquesta addicció. I sóc conscient que ara hi ha arribat un punt que és igual. I de fet, ahir ho vaig dir a la ràdio, jo que sóc addicte, deixem ja de fer cas de les enquestes, perquè ara ja el que ens diguin és que és igual. És a dir, el que passarà, jo estic molt d'acord amb la Lídia, és imprevisible i tots els escenaris són plausibles, és a dir, així com fa 4 anys una victòria de Trump molt considerable era fora de les previsions, aquest cop una victòria de Trump de saber-ho aquella mateixa nit, jo no crec que passi, però podria passar. Però és que també podria passar que Harris aconsegueixi una victòria que ara mateix amb les enquestes no surt per enlloc. Per tant, com a periodistes, doncs segurament són les eleccions més emocionants i més a vegades s'enfaden quan dic això, més divertides de cobrir. Com pot ser divertit? A nivell laboral, una situació que no tens ni idea de com acabarà és divertida. Gaudeixes, encara que sigui una situació complicada. Per tant, com deia la Lídia, doncs escolta'm, que arribi ja el dimarts, o el dimecres, o el dijous, o el divendres, i comencem a tenir ja fets, que són resultats, i no enquestes, que són ara mateix ja gairebé una nosa. A veure, jo sóc catedràtica, però sóc especialista en política comparada, no sóc especialista en política americana, però bé, tinc les bases, diguem, no? I també, per d'altra banda, sóc ciutadana d'aquest país, no? Llavors és una situació en què, evidentment, intentaré ser el més analítica possible, però personalment estic nerviosa perquè el que passi m'afectarà a mi i a la meva família, no? I jo crec que és unes eleccions en les que hi ha molt en joc, no? I per què? Doncs perquè el comentari que has fet tu, Lídia, que ha despertat alguns riures, és extremadament preocupant. És a dir, l'Adam Seborski, un catedràtic de ciència política a la Universitat de Nova York, va definir molt bé la democràcia com un sistema en què el perdedor accepta la seva derrota, no? Llavors, estem ara mateix en una situació en què estem ja donant per assumit que un possible perdedor no acceptarà la seva derrota. Això és extremadament greu, no? Perquè el que està en joc és la democràcia. El que està en joc és la democràcia, és a dir, està en joc el... Podrem continuar jugant aquest joc? Podrem continuar vivint en un sistema on podrem votar i on podrà haver-hi un perdedor que acceptarà els resultats de les eleccions? O senzillament el sistema caurà per complet? No? Llavors, per què és tan important aquestes eleccions? Perquè el Trump, molta gent em diu, no? Bueno, ja vam tenir una presidència de Trump, sí, però clar, és que hem passat el 6 de gener, no? Hem passat una insurrecció per la qual aquest presidenciable ha estat condemnat, val? És a dir, no, és que és greu, eh? Vull dir, i hi ha hagut aquest intent de desprestigiar, deslegitimar el sistema. Això ha passat. Per tant, ja tenim aquest precedent i ens dona ja l'expectativa, doncs, de que el resultat que hi hagi, doncs hi haurà un dels contendents que dirà que no està d'acord. Llavors, no puc fer cap predicció tampoc, no, i a més, potser perquè visc en el món de l'acadèmia intento tampoc i estic una mica desconnectada de les enquestes del dia a dia i vosaltres segurament esteu molt més endollats, diguem, en el que està passant en el dia a dia,
però hi ha un factor molt important. Molta gent no respon a les enquestes. Segurament la gent més crucial, els indecisos, són els que participen menys en enquestes i tenim tendència a no saber el que volen i el que pensen. I la participació serà molt important. No? Si al final la participació diferencial, qui podrà ser mobilitzat a última hora i quin això, quin anar a votar, aquests, bueno, ja es pot anar a votar aquí, no ho digui, aquests dies i el dia 5, doncs al final marcarà molta diferència. I això es fa molt difícil de predir en enquestes, no? la diferència en el turnout, no? La participació. Bé, jo no sé si per començar jo crec que això és suficient i després ja seguirem. Molt bé, moltes gràcies, bona tarda, gràcies per convidar-me, estic molt agraït. Quants de vosaltres porta més de 4 anys aquí a Washington, als Estats Units? La meitat. I quants penseu quedar-se, passi el que passi, el dimarts? Pocs. Pretem el cinturó. Estem empatats total, doncs és totalment cert que qualsevol cosa pot passar. Jo estic una mica, i estic també addicte, estic una mica fora recentment de la política electoral, però amb convidar-me a això estic una altra vegada addicte a les mapes i jugar amb els mapes i canviar colors i tot això. Jo estic una mica fixat amb el 4 dels 7 eleccions passats, les enquestes han sigut dolentes, no? De 3 a 5 punts cada vegada. Només 3 de les últimes 7 eleccions estaven acertats les enquestes. Ara, mirant les 4 que han equivocat, les dues més semblants a aquesta elecció eren l'elecció del 2000, que era el candidat el Gore, vicepresident de Clinton, després del mandat de dos mandats de Clinton, doncs una mica diferent, no? Això és després d'un mandat de Biden i su vicepresidenta, i 2012, que era la segona mandat del Obama. En ambos casos, la equivocació ha sigut a favor dels demòcrates. Ha sigut un moviment de 4 o 5 punts a favor del demòcrata. Ha sigut al revés a l'elecció passat, però passava sense molt d'atenció perquè Biden tenia 7 o 8 punts d'avantatge, va moure 4 punts, però va guanyar de totes maneres 3 o 4 punts. Però jo crec que podem veure el mateix. O sigui, estem empatats ara, però jo crec que Harris guanyarà i per un dos punts el voto popular, i per dos vots en l'electoral, el col·legi electoral. I puc mostrar-lo en el mapa, si voleu, després. Gràcies, Sean. Bueno, no sóc del món de la política, però els meus pares eren polítics locals, doncs és una addicció que també pateixo. Ningú ha parlat del problema de misinformació fins ara, que forma una part molt potent d'aquest procés actual. Estic absolutament d'acord que és una situació absolutament boja, no? És una cosa que no podem dir que passarà, però aquest problema de la misinformació és molt dolent i molt potent. La meva espècie és aquesta paraula. Soy doctor de patrimoni immaterial, i les llegendes i les xafteries són coses que entendem nosaltres molt bé. És que jo dic una cosa, tu repeteixes, tu, i va canviant, però justament per reflexir les paraules, o sigui, els valors de les persones. I tenim un problema molt, però molt greu, que hi ha 30 o 40% de la població que pensa que les eleccions anteriors
eren robades. Que objectivament no és així, però les llegendes van passant i aquest forma de cultura és molt, molt dolent i molt perillosa. Tornaré a parlar d'aquestes coses després, però endavant amb el debat i gràcies per convidar-me en aquest aspecte. Molt bé, gràcies per aquesta primera ronda i ara aprofitarem que tenim la sort de tindre aquí a la Lídia Francesc, que esteu seguint la campanya de prop i a part de viatjar moltíssim, no? Veieu i parleu amb molta gent, veieu moltes coses. Si podeu compartir alguna cosa més una mica d'aquesta experiència que penso que us costarà oblidar. A veure, no sé per on començar. Sí, relacionat amb això que jo us deia de l'accés, per exemple, no? Hem estat tant a la Convenció Republicana com a la Demòcrata. Com a xafarderia, us haig de dir que estava bastant més ben organitzada la Republicana, que no? Clarament teníem més accés, tot era molt més senzill. És veritat que era una mica més petita de dimensió, hi havia una mica menys de gent, però la sensació de tots els periodistes, no va ser només nostra, és que ens ho posaven tot bastant més fàcil, que també va ser una cosa curiosa, però més enllà de les cobertures més institucionals, efectivament, el més interessant des d'un punt de vista periodístic és moure't pel país i preguntar i escoltar, no? Que bàsicament és la nostra feina. Jo sabent que veníem i mirant una mica els temes que ens havíeu proposat, allò, he revisat algunes de les entrevistes que hem fet i d'aquest últim viatge a Arizona de fa 3 setmanes, me n'he donat d'una cosa que lliga una mica amb el moment, no? Entrevistant a un personatge que el Francesc també va fer, que és un ranxer que té un, no? Té un ranxo enorme que fa frontera amb Mèxic, no? A Arizona. Ell ens explicava, el Jim Chilton i la Sue, la seva dona, que ell havia votat demòcrata, que ell havia votat demòcrata, de fet, molts anys de la seva vida. Però em va definir el Partit Demòcrata com aquest partit s'ha convertit en el partit dels noms en els lavabos i dels pronoms. I que ell se sentia que aquest ja no era el seu partit, que no era el partit que s'ocupava de la classe treballadora. I en sentit contrari, en un acte a Mesa, una de les ciutats dels suburbis de Phoenix, d'aquest moviment que es diu Republicans for Harris, que d'alguna manera va néixer, no espontàniament, òbviament, tots ens afaitem fa anys i sabem que les coses espontànies no són del tot habituals, però que va néixer la Convenció Demòcrata quan l'alcalde de Mesa, republicà, va fer una intervenció a la Convenció, entrevistant a la gent que havia acudit, no? Gent que eren del Partit Republicà o independents, però molts del Partit Republicà, i que se sentien orfes. Se sentien orfes del partit Republicà i explicaven que des que Trump irrompa en l'escena política té la sensació que els ha robat el partit, que ja no és el partit dels valors conservadors amb els que ells s'havien sentit identificat, no? Posa Reagan o qualsevol altra referència, en el cas de John parlaven molt de John McCain, no? I diu, és que el meu partit m'insulta, és que em diu noms, em diu Rino, em bateja amb sobrenoms insultants. Dic, vaig trobar que eren com dos moviments, no? En el fons una mica creuats, de persones, que republicans i demòcrates, i que per motius molt diferents s'havien sentit una mica com fora dels seus partits i abandonats per motius diferents pels seus partits. Però sí, he de dir que sigui per cobrir unes eleccions, sobretot unes eleccions, perquè és l'esdeveniment segurament més important que viurem en els anys que estarem aquí fent de corresponsals, prendre el pols, no? prendre el pols de la gent que viu aquest país, és el més interessant i el més apassionant de la nostra feina. I és el que també, no? ens dona una mica de fotografia, sobretot sortint de Washington, que no deixa de ser una bombolla en moltes coses, que després ens permet explicar una mica la realitat, sobretot per no tenir sorpreses, perquè moltes vegades, no? Si expliques el món segons els que són com tu, després quan passen coses no entens què ha passat, perquè senzillament estaves parlant sol o estaves només parlant amb els teus, no? Sí, no, i la sort que tenim és que segurament aquest és el país que per cobrir unes eleccions et permet també anar a llocs més diversos. És a dir, aquest és un continent
És com si hi hagués un periodista que cobrís les eleccions europees i hagués d'anar a Itàlia, i hagués d'anar a Portugal, i hagués d'anar a Espanya, i hagués d'anar a Polònia. Clar, doncs aquí has d'anar a Arizona i després vas a Wyoming o vas a Florida i sí que és la mateixa bandera, però el personal, els valors i la manera d'encarar-ho són molt, molt diferents. I arrel del que comentava la Lídia, a mi em va frapar molt, per exemple, entrevistar el supervisor, crec que el nom de càrrec és supervisor, que és el senyor d'Arizona, del comtat de Maricopa, que és el tercer comtat amb més votants del país, que és on es va armar bona part de l'embolic de l'Stop the Steal, amb protestes al carrer, gent armada intentant evitar que s'acabessin de comptar els vots que estaven fent que l'avantatge republicà acabés sent sobrepassat pels demòcrates. Doncs entrevistant aquest senyor, republicà de tota la vida, que ja no es torna a presentar la reelecció perquè ha acabat fart, m'explicava la por que ell ha passat els últims 4 anys i que la seva filla s'ha hagut de treure les xarxes socials perquè la insultaven i que ell ja no pot penjar cap fotografia enlloc. I es va haver de tancar el Facebook perquè... I aquest senyor, i això ara potser no ho hauria d'explicar, però em va dir, mira, això no ho posis en antena. Diu, però el millor que ens pot passar com a republicans és que Trump es foti una nata però ben guapa i que se'n vagi del programa. Diu, jo això no puc sortir en un acte públic i dir-ho, diu, perquè encara em vindran a matar més aquesta gent, no? Perquè diu, hi ha gent que és perillosa. I per tant t'adones que i això ho hem anat comentant, que el que passarà el dimarts que ve serà molt important, però el que passarà diumenge a la nit també. I a Maricopa County, que hi vaig anar ara fa poc a veure la seu on es fa el recompte, jo quan anava amb el cotxe jo pensava que estava arribant a una presó perquè hi havia unes valles, bé, mira, les mateixes tanques que Guantánamo. Per fora era la mateixa valla que hi havia al lloc on tenen guardats els terroristes de l'11S o presumptes terroristes de l'11S, doncs la seu electoral de Maricopa County, dic, hòstia, i aquestes espines i càmeres i puestos d'aquests de vigilància. Diu, ja, dius que fot 4 anys aquí teníem gent amb allò i hem de protegir els treballadors, que molts d'ells no són ni treballadors, són voluntaris, o gent que va allà i els hi paguen una misèria per participar en el procés electoral. Per tant, diguem-ne que, ostres, això és un red flag molt important i que crec que és un dels elements més interessants que et trobes i que potser a mi, jo ja em podia imaginar que la cosa era calenta, però quan tu et trobes una tanca d'espines amb concertines, dius, hòstia, la cosa va seriosa. Per tant, sí, d'aquestes cobertures et permeten, doncs, des de veure això, anar-me'n al poble on va créixer Tim Walz, a Nebraska, un poble de 200 habitants que té, et diria que 6 carrers, 3 i 3, que no té cap botiga, que té 2 bars, per tant tothom es coneix molt i molt. Jo és el lloc on he tingut la sensació que tenia davant gent més conservadora de la meva vida. Recordo una senyora que vaig entrevistar, que era com la recepcionista de l'església, i em deia, jo he viscut fora d'aquí, he viscut a la gran ciutat, em deia Omaha, penses, bueno, sí, la gran ciutat, bueno, sí, és més gran que el que Butte, i em deia, i ens passa, i ella m'ho deia per desautoritzar Tim Walz, diu, sí, Tim Walz és d'aquí i sap de què va això, però ha canviat els seus valors. Diu, això ens passa molt amb els universitaris que se'n van a la gran ciutat i tornen i estan exposats a uns valors moralment, com ho va dir, degradants. Valors moralment degradants. I vaig pensar, clar, totes aquestes coses expliquen aquest país, no? I Butte, que és un poble on hi diu la mare de Tim Walz, hi ha moltes banderes de Donald Trump, ni la mare de Tim Walz s'ha atrevit a posar el cartellet de Harris Walz davant de casa, perquè sap que està en minoria. I allà em deien, sí, sí, Tim Walz, fantàstic, però no el votarà ningú. I per tant aquests contrastos també t'ajuden a explicar una mica aquest país que està molt dividit i que és més important votar el candidat del teu partit que no el senyor que has vist créixer i que anava amb el teu germà a l'institut. No sé, a mi això em va impactar molt. Laia, una de les primeres coses que un català quan arriba aquí s'adona, o els que estan allà que ho estan seguint també, és que el sistema electoral és molt diferent. Són
democràcia és aquí i allà, però aquí ens trobem un sistema electoral, no? Primer que és presidencialista i després també tot aquests temes del col·legi electoral i tot. La gent es fa molts embolics, la gent, per exemple, s'ha parlat durant molt temps, no?, que la Hillary havia guanyat el Partit Popular per 3 milions de vots, en canvi el president era el Trump, i la gent et pregunta, i per què tots els vots d'un estat van a un candidat si igual ha guanyat per molt poca diferència en tot això? Què ens pots explicar una mica de tot aquest tema? Alguna cosa que vulgui remarcar, evidentment, no, exhaustivament no podràs fer. Però no vull tampoc ara donar una lliçó perquè serà molt avorrit i crec que les coses que esteu explicant vosaltres són molt interessants, però si bàsicament si parlem de l'elecció presidencial, no, hi ha el sistema del col·legi electoral, que és bàsicament un sistema de democràcia indirecta. No? Jo diria que això és la diferència principal amb els sistemes que coneixem a Europa, no? Perquè per exemple a França també tenim un sistema presidencial, bueno, semipresidencial, però la presidència del, no, del president de França s'elegeix per vot popular. No? Aquí hi ha el sistema del col·legi que fa que sigui, doncs, els votants voten, diguem, els representants que després votaran el president. He de dir que de tots els anys que porto, gairebé, bueno, porto 20 anys aquí, i la primera vegada que vaig sentir parlar molt del tema del col·legi i de qui són aquests representants del col·legi va ser fa 4 anys, perquè abans doncs era com una cosa automàtica, no? Vull dir, es donaven els resultats de les eleccions, el dia de la nit electoral, bueno, evidentment vam tenir el tema del Gore, però vull dir que en general se sabia que havia guanyat aquí, no? I després se pressuposava, doncs, que els representants d'aquests estats del que anaven al col·legi, bueno, que votaven, no? I tot el que va passar, doncs aquí el tema del 20 de gener, que no se sabia, doncs això era una cosa que no es parlava, ni es debatia, no? Però és molt interessant, però una mica tornant al que jo us deia abans al principi, de que el Trump ha sigut com un terratrèmol, no? Vull dir que per moltes coses, també pel tema de la polarització i del tema de les notícies falses i tot això, però a nivell de qüestionar el sistema i les bases del sistema, jo no ho havia vist mai això, vull dir que ens estàvem plantejant si alguns dels representants votarien o no per qui els havia, no, donat a trucar a votar, diguem, no? Això és com si ens plantegéssim que cada vegada que hi ha eleccions al Congrés dels Diputats, no, tu, els representants de Junts votaran amb Junts o no, no? Vull dir, donem pressuposat que els representants voten pel partit amb qui han, no, han competit a les eleccions. Però bé, tornem a la diferència amb el sistema d'allà. Allà tenim això, doncs, primer de tot que no tenim president, no? Cap d'estat, no el triem, no el votem, però votem el primer ministre o el president del govern a nivell espanyol, llavors a nivell de comunitats autònomes, doncs votem els dos presidents autonòmics, però votem amb un sistema, doncs, de vot popular, en què hi ha, doncs, una llei electoral, bueno, una llei d'ont, en el cas espanyol, que és una llei molt proporcional, però també tenim sistemes de correcció. Nosaltres també tenim sistemes de correcció que fan que la representació no sigui totalment proporcional. Per exemple, la llindar del 3%, no? Que fa que, doncs, que si no has arribat al 3% dels vots en una determinada circumscripció, doncs no entres a tenir representació. I això són sistemes de correcció que facin que el sistema no sigui totalment proporcional. Per què hi ha aquests sistemes de correcció? Doncs una de les raons és per evitar que hi hagi massa representació. No? Si penseu, per exemple, al sistema italià o al sistema d'Israel, on hi ha molta proporcionalitat, allà hi ha, doncs, sovint molts partits, el sistema està molt fragmentat, no? Llavors els sistemes de correcció d'aquesta proporcionalitat fan que hi hagi menys partits i que, no, hi hagi una mica més de concentració del vot en partits més majoritaris. En aquest sistema d'aquí això és molt exagerat, no? Perquè clar, aquí tenim sistema tant pel vot com al Congrés, no? Com per el vot en el tema del col·legi electoral, doncs tots els estats excepte Nebraska i Maine tenen un sistema majoritari, que vol dir que qui ha guanyat, el candidat que ha guanyat el vot, la majoria de vots en un estat determinat, s'emporta tots els vots de tots els representants que té el col·legi electoral. Això fa que hi hagi una clau, això fa que no hi pugui haver tercers candidats. I de fet, doncs, tots els vots que han anat a parar, diguem, la Hillary Clinton podia tenir pràcticament, no, el 49% dels vots a un estat
com North Carolina, per exemple, però si guanyava Trump, North Carolina, que va ser el cas, perquè jo vivia allà llavors, i me'n recordo bé, doncs s'emportava tots els vots d'aquell estat. No? I això és un sistema molt majoritari que fa que no pugui haver-hi tercers partits, o que els tercers partits pràcticament no, bueno, s'estan presentant tercers partits, però no tinguin representació, i té el perill, això és una cosa que el Juan Linz, que era un professor de Yale, que d'origen espanyol i va ser professor molts anys a Yale, ell va tenir una teoria molt interessant, de que era que els sistemes presidencials són especialment perillosos precisament per aquesta cosa del winner takes all. No? En un sistema en què el que guanya, encara que guanyi per un marge de vot molt petit, s'ho emporta tot, això fa que hi hagi més risc a revolta, no? Més risc que, clar, que el perdedor digui, mira, doncs que jo estava molt a prop i ara resulta que tu, i a més, clar, aquí amb els Estats Units el president té molt de poder, per tant, si tens, i com ha sigut el cas, alguns candidats a les eleccions presidencials han obtingut més vots que l'altre, però tot i així no guanyen la presidència perquè no tenen més vots en el col·legi electoral, això genera un ressentiment i un sentiment d'injustícia, en certa manera, que també ho hem viscut allà, a vegades ha passat allà, no? Vull dir que hi ha hagut candidats que han guanyat potser les eleccions però després no aconsegueixen la majoria parlamentària, no fan l'aritmètica parlamentària per poder aconseguir el governar, no? Però aquí és un sistema en què, com que hi ha molt en joc i el que perd ho perd tot, diguem, no és que aconsegueixi allò mira, penseu en sumar, no? Sumar pot estar al Parlament, al Consell dels Diputats i formar una coalició, no? I poden repartir-se cert poder, no? Llavors, un presidencial, un sistema de winner takes all, això no passa. Vale, llavors no sé si alguna cosa més del sistema, podríem entrar a debatre per què existeix el sistema del col·legi, però és una cosa històrica. La idea també aquí és intentar equilibrar una mica i donar poder a petits estats que potser si no serien representats. Si penseu en un sistema en què només que tots els vots valguin igual, això també s'ha parlat en el cas d'Espanya, vull dir, i clar, per què un vot a Teruel val més que un vot a Barcelona? Això és així, això a Espanya també passa en aquest sentit, eh? Hi ha aquests sistemes de correcció i de representació territorial també perquè els polítics que es presenten a les eleccions pensin en el territori també, no? I pensin, bueno, doncs, per exemple, en aquest país qui faria cas de Nebraska? Qui faria cas de Maine? Si hi ha molts pocs habitants, el sistema del col·legi també fa que hi hagi una certa representació estatal. No oblidem que això és un país federal i de federal de veritat, no com Espanya, que alguna gent considera un estat federal però no ho és. Això és un estat federal i a més que es va crear, no, a partir de la Unió d'Estats, no, des de sota cap amunt. Aquí el poder dels estats és important i aquí també a l'hora de crear-se aquest país, aquest sistema, va haver-hi una negociació de cara a quant de poder han de mantenir els estats no, i quant de poder ha d'haver-hi, no, del vot popular. Llavors per això aquest sistema existeix i per això els estats tenen poder, però evidentment hi ha molta crítica, hi ha molt de debat, sé que hi ha un documental que corre sobre el tema, que encara no he pogut veure, però que One Person, One Vote, saps què es diu? Però bueno, és un tema que s'està qüestionant, no? el sistema del col·legi, perquè clar, perquè al final si això crea aquestes desigualtats i a més hi ha bastanta correlació amb estats més deshabitats amb suport a un determinat partit polític, no? I clar, això també genera ressentiment amb dels votants de l'altre partit polític que diuen, però per què? No? Per què el vot d'algú, no? A Pennsylvania ara mateix val tant més que el meu aquí quan som dues persones, dos ciutadans del país per igual. Bueno, si teniu alguna pregunta, ho dieu, ja sé que parlo molt ràpid, però tampoc tenim molt de temps, o sigui que... Molt bé, una mica així una introducció i després també, evidentment, si teniu preguntes del públic, després hi haurà l'ocasió. Sean, abans dèiem també que aquestes eleccions tenen un impacte global, és a dir, més enllà de les fronteres d'aquest país, no? Qui estigui aquí a Pennsylvania amb la 16, doncs tindrà capacitat d'influir molt més enllà, no? Què tant de diferent pot ser una presidència de l'altra? Bueno, jo estic molt enfocat en el Mig Orient ara, i
palestins i doncs molt de palestins i els libanesos, diguéssim, estan pensant que el Trump seria pitjor per als palestins, segur. Però el que passa és que no és, Trump no és ideòleg, és un home de transacció. I doncs hi ha molts que pensen que ja té un tracte amb l'Aràbia Saudita, amb els Emiratis, i que hi haurà pau en, si guanya Trump. No estic d'acord, jo crec que seria pitjor per als palestins. I en el, ja, no oblidem el que va passar l'última vegada. O sigui, les relacions dels Estats Units en el món va caure molt amb el Trump. I Biden, la primera cosa que va fer, Biden i la seva administració, era reguanyar l'amistat i les relacions globals. No, jo no veig que seria molt diferent aquesta vegada. Jo crec que és un home que no promou les relacions bones en el món, és America First. Doncs jo crec que el món està mirant això amb molta por, potser a la vegada pensant, bueno, hem sobreviscut l'última vegada, potser que podem sobreviure una altra vegada, però és, jo crec que seria molt diferent. I en el tema del Mig Orient, potser que no tenen tant de por perquè tenen tan poca esperança ara, els palestins de Gaza, els libanesos, perquè l'administració Biden i Harris tampoc estan fent res. La política externa dels Estats Units en aquestes guerres no... La gent està totalment desesperat amb la falta d'apoyo per la seva vida. Doncs és una mica difícil, sobretot perquè Trump no és ideòleg i hi ha alguna esperança de que ell pot fer una tracta. I estan pensant molts en Michigan ara, i jo he vist avui una enquesta que diu que 57% dels àrabs, dels musulmans, estan a favor de Trump ara. Una cosa que sorprèn, eh? Jo crec que és un antisemit, anti-islamofob. Veig difícil que la gent realment pensa que Trump està al seu costat en totes aquestes qüestions. I ara, Michael, han vist les... Bueno, jo crec que durant tots aquests últims mesos, el món, per exemple, de Hollywood, no?, que està clarament al costat de la Kamala, aquests últims dies, arrel també d'aquest famós humorista que al Madison Square Garden va dir certes coses sobre Puerto Rico, vam veure doncs, que després va haver la reacció de la Jennifer Lopez, del Bad Bunny, tota aquesta gent clarament que tenen milions i milions de seguidors, no?, les xarxes socials, dient, donant suport a la Kamala. Sabem tot el tema de Taylor Swift, que s'ha parlat tant en aquest estiu, que fins i tot hi havia articles que deien que ella sola pot decidir aquestes eleccions, com que està tan ajustat, no sé si es vol exagerar. És evident que el món de la cultura s'ha decantat més per Kamala Harris, no?, fins a la data, no? Què tant de diferent pot ser, diguéssim, que hi hagi una presidència o una altra i l'impacte que pot fer sobre el món de l'art, de la cultura, el món de Hollywood, etcètera? Tu com ho veus? T'has deixat Hulk Hogan, que dona suport a Trump. molt important això. Bueno, la cultura en què em centro jo és més de la cultura de basses, no? Sí, hem vist diferents celebres sortint per defensar diferents perspectives, que és molt normal, i òbviament el discurs racista ha provocat una resposta fort que em sembla molt correcta i molt natural. M'agradaria tornar una mica al passat, perquè penso que aquí podem veure tendències en la cultura americana que formen una base d'aquesta situació. En primer lloc, hi ha una tendència molt anti-intel·lectual, com
com has dit, la gent universitària que tornen amb idees. I, això forma una part molt clàssic dels Estats Units i és molt potent i molt perillós, crec. No és Catalunya on la institució més respectada és la universitat, és molt diferent. I podem parlar del fet que menys de la meitat dels americans creuen en l'evolució, per exemple. No és només els fets de les eleccions que neguen, són moltes coses. El canvi climàtic també es nega en molts llocs. També hi ha una rigidesa cultural des del principi, a més en la part política amb base anglesa. No? O sigui, en les primeres colònies, 13 colònies, en 12 era il·legal no ser protestant. Que vol dir una forma de pensar molt rígid, no estic en contra dels protestants, però parlo d'una tendència d'exigir una ideologia i una forma de ser absolutament rígida. Això també es manifesta molt clarament en aquest procés, crec, una ideologia, i tu dius que Trump no és ideòleg, però a la mateixa vegada jo penso que una part de la seva base és molt ideològic, i parlant d'ideologia i rigidesa, anti-intel·lectualisme i rigidesa junts, the Speaker of the House pensa que té el seu càrrec per la voluntat del Déu, que és molt diferent, és una forma molt diferent de veure el món que la majoria dels catalans tenen, crec. A més, tenim coses de dominança i supremàcia, que és una tendència super, super llarga i lletja de la cultura americana. Aquestes coses, per un costat, s'han canalitzat per els republicans ara mateix i també avalats, no? Una benedició d'aquestes actituds, i el president té un, o sigui, el candidat Trump té un rally i hi ha coses super, super racistes i diu ell que és un love fest. O sigui, coses contràries a la mateixa vegada. En l'últim mandat de Trump hem viscut una creativitat cultural de resistència molt forta, coses superinteressants, la manifestació de les dones el dia després de la inauguració de Trump, i ha sorgit els pussycaps i una insistència en igualtat i el poder de les dones per fer coses i canviar la situació. També hem viscut tot el moviment del Black Lives Matter, que ha realment florit en aquest temps, però les tendències en aquest moment crec que són molt em preocupen. Justament perquè hem vist i hem viscut una sortida de les coses més perilloses i desagradables de la cultura americana. Lídia Francesc, vosaltres com a periodistes us preguntaria, tot això ja ha tret algú aquest tema, el tema del rol de les fake news, aquesta possibilitat de que des de Xina, des d'Iran, des de Rússia s'està intentant incidir a les eleccions, sembrant tot tipus d'ombra de dubte, etc. i tal. Com veieu això, la possibilitat de que això realment pugui arribar a fer un trasbals, no, al resultat real i per tant perjudicar la democràcia? Jo crec que són coses una mica diferents. En tot cas, la desinformació, les fake news,
amb la irrupció de la intel·ligència artificial, el que fa és la nostra feina complicadíssima. Complicadíssima. És a dir, si resulta que reps un missatge amb la veu de Joe Biden dient-te no sé què, i tu et pots pensar, és a dir, és molt difícil. O sigui, navegar això és complicadíssim. És complicadíssim com a ciutadans i és molt complicat com a periodistes. I les redaccions ben equipades en aquests moments, els mitjans del món, tenen equips específicament dedicats ja no a la verificació de quin polític t'està mentint, no? O un fact-checking de que se'ns estan prenent el pèl. No. És que aquest material que ens ha arribat, aquest vídeo, d'on és? És veritat? No és veritat? Perquè més, com que vivim en l'època en què els mitjans sembla que ens persegueixi el dimoni a l'hora de publicar, no? Que si no ets el primer sembla que... Clar, tot això posa molt en risc la nostra feina i molt en solfa. Clar, cobrir unes eleccions americanes, a vegades, no sé, tens la sensació que estàs en el futur, no? I estem veient coses aquí que potser acabarem veient també, no, a Europa. I en aquest sentit, per mi, per exemple, un dels fenòmens més interessants que s'ha fet molt evident aquestes últimes setmanes és el d'Elon Musk, no? La irrupció d'Elon Musk en campanya, amb tots els barrets, no? que porta aquest senyor, tots molt poderosos, i com una de les seves eines, que és ara la propietat de X, no? Que abans en dèiem Twitter, està participant. Després podem parlar si regalar un milió al dia és comprar o no és comprar vots, però només amb el domini de l'algoritme d'una xarxa social com X, doncs imagina't, no? Per tant, la desinformació, és a dir, a veure si ens entenem, la manipulació política no s'ha inventat ara. Això existeix de tota la vida, quan no hi havia xarxes socials i quan només llegíem els diaris. Això no és res nou. Ara, la velocitat i la tecnologia amb què això ara està sobre la taula fa que estiguem absolutament sobrepassats. No? No tens prou humans per parar tots els gols que t'entren per tot arreu. Jo crec que aquí en general, com a cosa de mitjans de comunicació, a mi m'interessa molt veure també com cobreixen els mitjans de comunicació d'aquí les eleccions, no? perquè també n'aprenem coses. A mi tot aquest debat que hi ha ara sobre si els diaris han de donar o no suport públic als candidats, que entenc que els que porteu molts anys aquí, no? Això és una cosa molt habitual per vosaltres, allà a Europa això no es fa o no es fa d'una manera tan evident. A mi, no? La decisió del Washington Post, la decisió de Los Angeles Times, em sembla un tema de debat, és veritat, una mica per periodistes, si tu vols, però en una societat com la vostra, no? La que viviu, en què això estava tan acceptat, no sé, tindria curiositat, no? Per saber per vosaltres què volia dir que el vostre diari de capçalera donés o no donés suport a un candidat. I després, per exemple, que hem viscut com ha caigut un president, que és Biden, a mi em va sorprendre molt l'actitud d'un diari com el New York Times, no? Que jo vaig tenir la sensació que és veritat que en aquest país hi ha tradició de que els diaris fan caure presidents, no? però que hi havia un acarnissament a una cosa que era evident que no anava enlloc, Joe Biden com a candidat, a la que van olorar sang, s'hi van tirar a sobre. I jo com a periodista vaig pensar, però què han estat fent el New York Times aquests últims dos anys, que ja es veia que aquest senyor era molt gran i que les enquestes una darrere l'altra deien que els nord-americans no el veien preparat per ser candidat. O sigui, de cop va començar a sortir informes mèdics, un home que resulta que li havia anat... Un diari com el New York Times, que jo crec que és un diari excel·lent, no? i que fa enveja de llegir-lo, vull que també te n'adones que a tot arreu passen coses, no? I que a mi em va sorprendre l'agressivitat, és a dir, la poca pietat a dir aquest senyor ha de caure i el farem caure, i també una mica la sensació de dir, home, i aquests dos anys sobre l'edat de Biden, un diari que té gent constantment cada dia a la Casa Blanca, al seu voltant, que té fonts, com és que no n'hem dit res? No n'hem sigut tots plegats una mica còmplices, també els mitjans de comunicació, de no tibar una mica més aquest fil que era bastant evident? Bueno, no sé, no sé si t'he contestat, sí. Però jo, a mi em vindria molt de gust preguntar-vos coses a vosaltres, però ja... Però, si puc fer una pregunta. Sí. Per mi, aquesta decisió de no... no donar la benedició a un candidat és molt interessant, i fa poc ha sortit un article, crec al Post, sobre el por entre els bilionaris que fan canvis en les seves polítiques justament perquè tenen por d'una vengança
de Trump. Què penseu d'això? Home, que això és el que passa a les dictadures, no? Quan tu ja fa que les empreses preventivament deixin de fer coses perquè tenen por del que... perquè no és que tinguin por de fer coses que són il·legals, que dius, home, llavors és normal que tinguis por que el govern t'enganxi. No, que tinguis por de manifestar el teu suport a un partit polític, això et penalitzi directament, bé, deu passar tot arreu, però jo tinc la sensació que aquí la por és molt més bèstia, perquè fins i tot jo tinc la sensació que la por que tenen no és tant la meva empresa ho passarà malament, és que aquests són capaços de venir a per mi, literalment. Bé, Trump ho ha dit, Zuckerberg si es torna a passar anirà a la presó. Això ho ha dit Trump. Passa que Trump diu tantes coses que, mira, això que ara parlaves tu de la informació també. Jo tenia una discussió, però comentava, i em sap, amb la Lídia també ho vam comentar, ha arribat un punt en què hem posat un llistó en què surt una notícia al The Guardian, que és un diari prestigiós, que parla que Trump va abusar sexualment d'una dona, i ja estem allà pensant, no sé si és notícia això. Perdona? O sigui, surt que Biden ha fet una cosa i estem aquí empaperats, amb la notícia, i en canvi amb Trump, i això també som responsables tots plegats, com que hi ha tanta cosa, hem hagut de pujar el nivell, el llistó, perquè és que si no només estem explicant coses a vegades que són falses i coses que són veritat. A més aquí, com que hi ha tantes, doncs segurament també ens n'hem menjat de falses. No, segur que ens n'hem menjat de falses. Però de tot aquest debat, a mi el que em preocupa, no sé si em preocupa, o el que he pogut certificar més, que això comença a passar a casa una miqueta, a Catalunya, és que aquí hi ha gent que viu amb unes bombolles d'una realitat absolutament fora de la del veí. I a mi no he sabut com reaccionar quan he estat entrevistant a gent en mítings de Donald Trump i aquella gent et deia que el 6 de gener no va passar res. Que m'arribaven a dir que no havien vist mai les imatges. Però com? A veure, un moment. Vosaltres creieu que a Catalunya hi ha algú que no hagi vist les imatges de la sala del Capitoli? Gent que viu a 6.000 quilòmetres? Doncs hi ha gent als Estats Units que no ho han vist. Però no ho han vist, I que per tant, com que no ho han vist, home, si fos tan bèstia, ja m'ho hauríem posat a les notícies, no? Hòstia, doncs, i és gent que t'ho diuen amb d'acord, alguns saben que t'estan enganyant o alguns saben que formen part d'un discurs, però hi ha gent que sí, sempre poso l'exemple, segurament aquest senyor que em diu això és més fàcil que m'ajudi si em quedo tirat a la carretera, que no pas el demòcrata més no sé què tal que em veurà passant i dirà, aquí et quedes tu, que tinc molta feina. I en canvi aquell senyor que em deia això és una bona persona. Aquesta bona persona anirà a votar Trump convençuda que les eleccions es van robar. I acabo, i potser obro el gran meló, que és una altra pregunta que segur que et fa molt, Lídia, de dir, bueno, però i la guerra civil pot passar? Doncs jo no sé si pot passar una guerra civil, però vivim en un país en el que la gent té armes a casa. I que la Constitució diu que les té per defensar-se dels abusos del poder. Si aquesta gent creu, honestament ho creu, que els hi han robat les eleccions per segon cop, i ho creuen de veritat, vosaltres si creieu que us han robat, no sortireu a queixar-vos? Doncs la queixa que a Barcelona seria tallar amb la Diagonal, aquí és tallar amb la Diagonal amb pistoles. Bé, doncs no dic que això hagi de passar, però que no és una realitat tan llunyana o tan impensable, per tant, diguem-ne que això de les fake news contribueix a crear aquestes realitats paral·leles que ens poden portar a escenari, jo crec que absolutament clar, de dir març que ve, mira, aquesta hora, no, d'aquí 5 hores, d'aquí una setmana, estic segur que tindrem Donald Trump sortint dient, mireu els resultats, vaig per davant a Pennsylvania, vaig per davant a Michigan, he guanyat les eleccions i potser faltaran 4 milions de vots per comptar, és igual, ja està. I llavors què fa Kamala Harris? Surt a dir que ha guanyat ella? Hòstia, per tant, diguem-ne que és molt preocupant aquest escenari de fake news perquè et deixa unes realitats falses però que la gent se les creu honestament de veritat. Per tant, és un escenari complicat. Sí, certament complicat, a veure com anirà.
Laia, una cosa. Últimament també posats a que passin coses que no han passat mai, no? Que és una mica el que està passant. Sí. Clar, ja vam viure l'anterior elecció i no és la primera vegada, no? De recomptes, de que això no són vàlids, queixes, no sé què, tribunals, escala fins al Suprem, etc. És possible l'escenari de que arribi el dia que toque i no s'ha pogut declarar un guanyador, que hi hagi algun estat que no hagi certificat els resultats? Què podria passar en un escenari d'aquest de tanta incertesa? Perquè és evident, no? que alguna cosa pot passar. No tinc tant de poder de... No ho sé, però sóc experta en guerres civils i de fet tinc un llibre sobre la guerra civil espanyola i quan parlaves de... Bueno, no és un llibre sobre la guerra civil espanyola, però parlo molt de la guerra civil espanyola i quan parlaves d'algunes de les dinàmiques que has observat de polarització m'has fet pensar en coses que explicava el llibre de com era l'ambient de polarització durant la Segona República. Hi havia pobles en Espanya i a Catalunya on hi havia dues festes majors, la festa major de les esquerres i la festa major de les dretes, i la gent no es relacionava entre ells. Hi havia un clima de crispació i de polarització molt gran i a nivell polític també, molta polarització verbal, els polítics es deien coses... O sigui, quan diem de coses noves, potser no són tan noves, ja, la història es repeteix, vull dir que... molta violència verbal al Parlament i també doncs, hi havia també violència abans de la Guerra Civil Espanyola, hi va haver-hi també molt el pistolerisme, va haver-hi molts casos de la Carina d'Església, no? Llavors hi ha un ambient aquí una mica preguerra civilista en aquest sentit, i de fet com a comparativista, no? Em faig sense política comparada, és molt interessant, els últims 4 anys hi ha un camp de la guerra sense Putin que es diu American Politics, no? És molt graciós perquè no existeix American Politics i després Comparative Politics, no? American Politics té tot un camp, i ara amb els nostres companys d'American Politics els hi fem molta broma i els hi diem: ara tot això que està passant aquí, ara veniu a llegir els nostres llibres, no? Perquè clar, coses que, per exemple, no? que gent que estudiava que passaven a Kènia o que passaven, no? a Espanya als anys 30, ara resulta que estan passant aquí i ara diuen: oi, escolta, si no potser m'interessa llegir aquest llibre de violència electoral, per exemple, no? Perquè clar, hi ha molts països al món on hi ha eleccions que estan competides, que no s'accepten els resultats d'eleccions, que hi ha, em surt en anglès, riots, no? Hi ha violència després de les eleccions. Totes aquestes coses no són noves, no han passat per primer cop aquí, no. Esperem que no passin, però les lliçons del que passa a altres bandes del món ens poden també ensenyar, no? I sobretot, jo sempre ho dic, a vegades això de ser politòloga és més una mala passada que res més, perquè llavors comences a veure tot això, jo ho he llegit ja, això ja ho ha passat a altres llocs. I de fet hi ha una politòloga de la Universitat de Sant Diego que va escriure un llibre sobre el tema, que bueno, ella una mica també fa aquesta reflexió de que ella estudia guerres civils en molts llocs del món i que doncs, aquí es donen moltes condicions perquè pugui haver una guerra civil. Jo no hi acabo d'estar del tot d'acord, perquè una de les diferències fonamentals és que Estats Units és un estat encara molt, molt fort, l'estat. És a dir, el que sabem els que estudiem guerres civils és que una de les variables més importants i determinants de l'ocurrència de guerres civils és la feblesa de l'estat. En un estat on hi ha un exèrcit fort, hi ha un GDP per càpita, per capital, això normalment no hi ha guerra civil, val? I es poden haver-hi moltes explicacions per què, però al final encara aquí pot haver-hi gent que se'n va al carrer amb armes, i però hi ha un exèrcit molt fort. I hi ha una capacitat, primer que hi ha un estat que té molta capacitat, molta intel·ligència, l'FBI, qualsevol que vulgui muntar una rebel·lió segurament el tenen ja. Hi ha molta intel·ligència. I després hi ha un estat fort. Clar, l'altra cosa és que l'exèrcit actuï o no. Però de moment l'exèrcit en aquest país s'ha mantingut bastant neutral. S'ha mantingut bastant separat de la figura de Trump. Llavors jo, en aquest sentit, tinc bastanta confiança. És a dir, això no vol dir que no pugui haver-hi coses molt dolentes que passin. I evidentment en aquest país hi ha molta violència
que no és política, que passa contínuament i és un drama. Hi podria haver-hi incidents de violència postelectoral, però d'aquí a que escali a una guerra civil ho veig molt complicat per les característiques de l'Estat. De fet, vaig escriure un article l'ara fa 4 anys, més o menys fent aquest argument, crec. Si ara s'està gravat i potser... Però una mica la idea és aquesta. Llavors, potser crec que m'he desviat completament de la teva pregunta. No, però... No, és interessant. No sé si... Però la pregunta era... Bueno, sí, pot arribar un dia que... A què pot passar? Ja, no, que... Sí, no. No em veig capaç de fer una resposta, però poden passar coses, esperem que no, però... És a dir, com us deia al principi, crec que malauradament Trump ha canviat les regles del joc i ha posat en qüestió coses que abans no es qüestionaven, no? I que això ha fet molt de mal al sistema. I a la confiança en el sistema també, i això una mica el que dieu vosaltres, no? De que això de que hi hagi gent de que encara d'ara digui que les eleccions van ser robades, de que... i que hagin perdut la confiança en el sistema, perquè clar, això no... Que per cert, vaig llegir que hi ha hagut diversos mailboxes que s'han caçat, i això també és... Perquè jo sempre he pensat, veus que bé, hi ha un... Això a Espanya no ho veiem, que pogués anar a votar i deixar els vots allà, no? Es vota un dia i... Però clar, això també ja s'està començant a posar en dubte aquí, perquè clar, jo no vull votar per correu, perquè no sé si el meu vot... Clar, ja s'estan qüestionant una mica les bases del sistema de confiança, i això és el que és molt trist de la figura de Trump, no? Que hagi aconseguit erosionar la confiança al sistema d'aquesta manera. Gràcies, Laia. I ara, per acabar, li hem pensat a vosaltres dos, Sean i Michael, com a ciutadans americans, nascut als Estats Units, no? Com heu viscut aquest procés de polarització que ja estava comentant la Laia, i quines són les vostres esperances, no? Diguéssim, amb un futur capaç, diguéssim, que es pugui acabar algun dia, no? Aquest procés, i que no vagi més enllà com aquests escenaris que ja ha introduït el Francesc, com apocalíptics, no? I que la Laia ja ens ha calmat una mica més dient que és molt difícil, no, les condicions actuals. Estic molt trista i tinc molt de por. Jo crec que és cert que les institucions són forts i jo crec, tinc que esperar, que poden aguantar, però tot el que vas dir és possible. La guerra civil és possible. El problema d'armes és un problema molt, molt greu. El problema de la informació falsa, molt, molt greu. I és cert, i és increïble, que hi ha mons totalment, no solament de distintes perspectives, però de distintes informacions, de tot. És una cosa increïble. Tinc molt, molt, molt de por. I estic molt trista. I no sé com això va acabar. Tens tota la raó, en 6 dies Trump dirà que ha guanyat. Si està molt justet els resultats, tenim mesos de problemes. El 17 de desembre, el conteo dels vots del col·legi electoral, el 6 de gener, el voto. Coses interessants poden passar i podem aguantar, però coses interessants poden passar i hi ha moltes conseqüències greus. I no sé com sortir. Jo crec que hi ha molta esperança, o havia, ja no sembla possible, però havia molta esperança de que Trump només perda, però perda per molt, i entre republicans també, que no ven el seu partit en el Trump, que han perdut el seu partit i volen tornar al partit republicà de tota la història. Un partit amb més de... controlat, una mica més sa, és difícil, no sé què passarà. Jo també tinc molt de por. La veritat, acabo de tornar de Barcelona, una amiga em va preguntar sobre la situació i com és el sentiment al carrer. I a Washington hi ha por, hi ha molt de por. Òbviament, Washington és una ciutat molt demòcrata i molt progressista en moltes formes, però
si no estic equivocat, si les declaracions del col·legi no es donen, passa directament a la Càmera de Representants i voten per estat. I això ho veig molt i molt probable, que arribem a aquest extrem, perquè amb judicis que es demoren molt, amb una mica de turbulència als carrers, ho veig molt possible. Doncs, però hi haurà president, això sí, segur. L'increïble és que tot està empatat. És el president, Senat, Càmera de Representants, i si al final passa a la Càmera de Representants, potser que estan 25-25, o sigui, voten per estat. O sigui, cada estat vota per el president i cada estat té un voto, i potser que està 25-25. Això per president. Per vicepresident passa al Senat i voten cada senador, i també pot ser 50-50. Sembla ara que serà 51-49 els republicans, però potser que està tot empatat. Cosa increïble. I parlant de Maine i Nebraska, hi ha diversos escenaris que podria haver un empate en el vot del col·legi. Si guanya ara mateix, segons les enquestes, guanyaria Trump per 16 vots, crec, o 20-21. Si guanya Pennsylvania, Harris, i si perda Omaha, estan empatats. Si perda Omaha, Trump. Omaha va ara per als demòcrates, per Harris, però podria ser, són tots empatats, i tot dintre del marge de l'error, no? Doncs hi ha diversos, hi ha 4 o 5 o 6 camins a l'empate. I és una cosa increïble, si podem riure i passar-lo bé fent canviant els colors, però sí. Molt bé, doncs potser haurem de fer un segon debat d'aquí uns mesos per dir què està passant aquí, a veure si entenem alguna cosa. Si encara hi som, exacte. Bueno, ara hi ha una estona per fer algunes preguntes del públic. Tenim una estona més, jo crec que podríem parlar molta estona més, però sí, volíem també donar-vos la paraula si algú vol fer alguna pregunta, aprofitant que tenim aquí aquests convidats de luxe, doncs aixequeu la mà i intenteu ser breus, respectuosos i digueu si voleu adreçar a algú concret la pregunta. Hola, jo sóc l'Anna Cabanes. Volia preguntar-li als dos periodistes sobre el que han sentit, o si quan ha estat viatjant, quin és l'ambient que està dins de les comunitats àrabs. Què heu sentit? Què sabeu? Àrabs. Vale? I la veritat és que estic una mica deprimida. Jo no sé la resta de vosaltres, però després de sentir el debat estic una mica desinflada. Ah, gràcies. Mira, justament a mi em va bé perquè jo volia contestar quan tu has parlat, no, dels votants àrabs i àrabs americans. Jo diguéssim, et puc explicar de dues coses. Una, el que vam veure a la comunitat i a la convenció demòcrata, que hi havia tot aquest moviment dels delegats Uncommitted, que van fer tot aquell moviment a les primàries, que no van voler votar Biden i que van votar com en blanc, no, que en diríem allà per mostrar el rebuig. I després nosaltres compartim edifici amb una televisió àrab, amb l'Arabi, que són de Qatar i que fan moltíssims temes relacionats amb la guerra i amb el que està passant. Jo la sensació que he tingut, tot i que costi de creure, no? Perquè costa de creure que una presidència de Trump pugui ser millor pel futur del Pròxim Orient, però és que estan tan enfadats amb la resposta de l'administració actual que els és igual. És a dir, és la desesperació d'algú que ja ho ha perdut tot i que diu, si hi ha 40.000 morts, amb Trump que n'hi haurà 45.000, ve d'aquests 5.000. Jo la sensació, el que he recollit és aquesta sensació de dir, si no fa la diferència. O sigui, en política exterior no hi ha tanta diferència. És veritat que Trump és un perfil molt concret, però la política exterior nord-americana, segurament històricament, no sé si ha estat tan diferent si el president era demòcrata o republicà, però el que jo he recollit és això. Potser no tant com per votar Trump,
però volen castigar Biden d'alguna manera. I aquesta manera pot ser no anant a votar i per tant afectant la participació, que com deia la Laia serà molt, molt important, o emetent un vot en blanc o votant a la Jill Stein del Partit Ecologista, que a més l'hem vist a moltes manifestacions que hem anat, no, de suport a Palestina. Ella és allà i està recollint. Tinc la sensació que el vot protesta el veurem quan sapiguem que encara que és un partit que no tindrà cap incidència en el resultat, potser es pot acabar convertint en el recipient on aquesta comunitat aboqui la seva protesta. Però jo, quan he parlat amb gent d'aquesta comunitat, el que recullo és que el que els ha fallat són els seus. Ells són votants demòcrates, majoritàriament, i el que estan és dolguts amb els seus. O sigui, m'han fallat els meus, i han de saber que m'han fallat. És a dir, jo li haig de fer saber d'alguna manera que aquest càstig. I una mica, escolta, un de perdidos al riu, una miqueta, perquè estan convençuts que no hi haurà tanta diferència. I si a més s'hi afegeix aquest factor de la transacció, no sé, potser fins i tot pensen, no sé, que sigui per la via de la cosa dràstica, almenys s'acaba aquest patiment més enllà de després que vingui després, no? Les percepcions que són les mateixes, per tant no elaborarem això. El que sí que vull llegir un àrab que està en contra de penalitzar justament ara els demòcrates, que deia: els que defensen penalitzar a Biden es pensen que el món s'acaba el 6 de desembre, el 6 de novembre. No estan pensant en el 7 i en el 8 i en el 9. I si tu, diu, deia aquest senyor, si penses fredament, i a l'hora de votar t'adonaràs que sí que hi ha una diferència. Perquè Trump ha dit que, escolta, que acabin amb allò, ja està. Per tant, no sé si els demòcrates l'esperança que tenen és que al moment aquell que ja no hi ha volta enrere, la gent digui, a veure, vaig molt calent, però espera't un moment. I que potser allà sigui on potser a les enquestes hi ha un 7% d'àrabs que diuen votaran Trump, i si aquest 7% acaba sent després un 4%, doncs potser aquell 3% fa la diferència. Però la percepció és així, és aquesta, que és que està molt enfadat. I a més, van quedar molt decebuts amb Harris a la convenció. És a dir, allà s'esperava que en el seu discurs d'acceptació un canvi, i quan van veure que era més o menys el mateix, potser una mica més empàtica, potser allà van quedar molt decebuts. Molt decebuts, i molt decebuts també perquè ells van demanar parlar. Aquests delegats, que sobretot eren de Michigan, van demanar parlar a la convenció perquè van parlar els pares d'uns hostatges israelians, i ells senzillament, crec que hi havia un metge palestí que havia treballat allà, i que senzillament és el compromís no de fer política sinó d'explicar què està passant, i no els van deixar. No els van deixar participar a la convenció com a oradors, i això també els va ferir molt. Bona tarda. En política internacional, abans tu deies això de que hauria de votar tot el món, no? I no sé què passaria si votés tot el món, no sé qui guanyaria, no? Però en política internacional també poden canviar moltes coses, no? I per més que Trump tingués una política d'America First i tot això, ens agradi o no ens agradi, Putin no va invadir Ucraïna mentre governava Trump, no? Ni jamás va fer res a Palestina, no? Mentre estava Trump. Aleshores, sé que poden passar moltes coses, depèn de qui governi, i els que treballen, per exemple, en organismes internacionals, no sé com veurem les coses, no? Però què penseu de la política internacional que pot passar? Potser, no sé si el grup de periodistes, la política comparada, o els americans ens volen dir la seva. Gràcies. Només faré un apunt, ho dic perquè sí, és veritat que la inestabilitat mundial d'aquests últims 3 anys ha estat molt superior, però aquest argument és com dir, sí, però és que durant el mandat no sé qui es va envair Polònia i ara no. I això és a dir, establir aquesta relació causa-efecte, bé, sí, no va passar, però no sé. Per tant, jo no entraria gaire en això, però sí que és veritat que la inestabilitat aquesta seria un capítol molt diferent amb Trump, però vaja, això els experts en... Sí, de fet es podria fer l'argument contrari, que per exemple hagués interessat més invadir Ucraïna durant la presidència de Trump perquè encara hi hagués hagut menys resistència. Però a banda d'això, jo aquesta setmana he estat seguint
una sèrie de xerrades que està fent els de Foreign Policy per parlar justament dels efectes de les eleccions en política exterior, i cada dia fan un continent diferent. Avui han fet Àfrica. I era una cosa que m'ha interessat molt, que per exemple parlava, no, que Àfrica, que pobre, que és un continent abandonat, no, que gairebé ningú li interessa quines implicacions pot tenir aquests, en té, no? Llavors, per exemple, deien que els experts que estan parlant avui, que el Trump, doncs, ell, per exemple, el que més li interessa d'Àfrica és competir amb Xina, no? Perquè Xina està entrant a Àfrica a invertir-se, però que ell la posició que té és molt transaccional, per tant, i, bueno, i el document, no, del que han fet aquest, el 25, no, del projecte del 95, es parla, no, doncs això, per exemple, menys ajuda al desenvolupament, i tot ha de ser molt més transaccional, no? Doncs, qualsevol relació amb un país africà és a veure tot, què en podem treure d'això. I bé, doncs, també s'ha parlat de relacions amb Europa, i per tant s'està parlant molt de les implicacions que tindran, i tindrà efectes per això a tot el món. Europa, jo crec que hi ha l'efecte, doncs això, no, com afecta el tema de la seguretat, perquè evidentment si es dona, si sortim de la OTAN, tot el que pugui tenir de seguretat, però també jo vull enfatitzar el com els efectes que la contagi, no, que té el trumpisme. És a dir, com ha afectat, per exemple, el creixement de l'extrema dreta a Europa, la victòria de Trump passada i el que pugui passar ara, perquè aquest tipus de política, aquest model de política s'ha exportat i de fet ha sigut deliberat, no sé també com hi estudi, moltes coses no passen perquè sí, s'ha anat, van on ha anat a fer campanya, ha anat a ajudar els partits d'extrema dreta europeus, i això, clar, això doncs té un cost molt alt pels europeus. Però bé, us deixo parlar vosaltres també de coses més coses de... Només un apunt sobre el tema de l'impacte a Europa. Trump també ha parlat molt directament de la necessitat que els països de l'OTAN paguin més, i si no, que fora o queden sense protecció. Això és té implicacions graus, no? per Europa. Ja no sé, jo estic d'acord que la política exterior no és molt, molt diferent. M'agradaria dir que sí, que és, i abans sempre només pensàvem, però era veritat, jo crec, o era el coneixement convencional de que els demòcrates eren més a favor de drets humans i els republicans no. Ara és molt difícil dir això, no? amb el que està passant amb Gaza. I potser que la política exterior canviaria si perden els demòcrates, si perda Harris, per el tema del Pròxim Orient. Però tenim que esperar 4 anys, doncs, si Trump guanya, no crec que ell pensa, ui, ha de ser més a favor de la humanitat, dels drets humans, per guanyar, no pot presentar una tercera vegada, però potser que hi ha un canvi després, però ara mateix no veig realment molt de canvi, i em sap greu pensar-lo i dir-lo, però jo crec que és així. Però això que dius està molt influenciat per aquesta religió. Sí, i no sé, nosaltres jo crec que tenim que pensar què passarà amb Xina i Taiwan, no? Hi ha alguns que pensen que Xina provaria més contra Harris, que lo veien més fàcil invadir Taiwan amb una president Harris. No sé, pot ser que qualsevol de les dues, no? Hi ha coses que tenim que prestar molt d'atenció, i estic preocupat de que ningú dels dos poden, perquè Estats Units està perdent bastant poder al nivell global, jo crec. Només un altre punt. Si hi ha una transició molt turbulent, és bé possible que actors aprofiten d'aquest moment per fer coses com Taiwan, o més actuació en Ucrània, coses així. Només afegir que
entrevistant experts també sobre tema per fer les típiques cròniques del llegat internacional de Biden, el que sí que coincidien i no feien diferència en què faria un president demòcrata i un president republicà és que potser Estats Units ha assumit o ha arribat al seu límit de poder atendre molts fronts alhora. És a dir, ens venien a dir, ara hi ha molts fronts. És Ucraïna, és Pròxim Orient, és Xina i després hi ha les coses domèstiques. I aquesta allò, no, Estats Units, policing the wall, potser havia arribat al seu topall i que els electors estaven demanant això també. Els electors estaven dient, escolta'm, és que tenim molts problemes aquí, és que venim d'una època d'inflació que ens ha destrossat, és que hi ha el tema de la frontera, llavors... Obama ja no va voler anar a Síria, malgrat haver dit que hi hauria una línia vermella. Obama ja va començar a canviar la doctrina. Entrevistes, jo el que em trobo és amb això de dir hem de prioritzar, perquè mentre estem enviant armament a no sé on, sí que l'estem generant i som un país ric i som un país productor i no se'ns acabarà l'arsenal, però haurem de triar. I si volem estar preparats per fer front a Xina, doncs potser hem d'estar una mica menys a un altre lloc. I això a mi em donava la sensació que no parlava només per un cas de Trump, eh? O sigui, l'administració Biden, fins i tot en aquests moments, ja estava una mica pensant, no? De no posar tots els ous als mateixos, a tants cistells com fins ara. Molt bé, doncs a no ser que hi hagi algú que tingui la necessitat de fer una darrera pregunta, ja portem una horeta i mitja i no hi ha ningú. Doncs bueno, abans de... No, perquè ja sabem com va, i després no acabaríem mai. No, perquè també hi ha... bueno, si, és això, abans de fer un aplaudiment als nostres convidats, dir-vos que aquí tenim preparat un pisco labis amb, sorpresa, castanyes, panellets i moscatell. I per tant... Doncs això, gràcies a tots per venir i ara sí un aplaudiment, sisplau, als nostres convidats d'avui, que ho han fet molt bé. Sí, i ens fem una foto tots. Gràcies i endavant, a celebrar la castanyada.